Ya tiene un poco de ganas. Que també ha fet els fillets, també. A recibir, Iago. Hugo, no te vayas tanto. Carles, puxa, puxa, Carles. Vés-te, Carles, vés-te, prova-ho, prova-ho, prova-ho. Que bé, nen. Va, puxa, Carles, puxa. Puxa, rei, puxa. Va, Carles. Fora de joc, Hugo, vigila. Bien, Iker. Que gafe. Estic com un gat, tio. Pel més, eh? Cremà. Sediento a l'Hugo, eh? Ja està bé, s'ha de ser així. Devorador. Ja ho veus. Aquí. Massa. Digue'm massa.